Benvinguts a un nou programa de cuina de prop. Avui m'acompanya l'Oriol de Cap a Casa, que ens farà, com podeu veure, un plat amb molta fruita, molta verdura i també peix. Com és aquest plat? Bueno, aquest plat és un bacallà amb salsa de taronja, vale? I bueno, per donar-li un toc una miqueta així més, bueno, més especial, més asiàtic, més de festa, podríem dir, no? Li posem gingebre, una miqueta de gingebre. Perfecte, llavors, quins ingredients necessitem? Crec que una mica ja els hem resumit, però m'agradaria que ens expliquessis bé. Sí, mira, bueno, tenim l'ingredient principal, no?, que seria el bacallà. Vale, és un bacallà salat, vale, que no porta espines, vale, així també és molt més fàcil de menjar, no tenim el problema d'anar doncs, netejant i tal. Vale, després, doncs, per fer la salsa necessitaríem la taronja, vale, necessitaríem el gingebre i necessitaríem una miqueta de sucre, vale, perquè això, bueno, és el que ens ajudarà a lligar una mica la salsa. Vale, i per acompanyament doncs, tenim una miqueta, bueno, hem portat avui una miqueta de carbassó i una miqueta de pastanaga. A veure, la guarnició pot ser una miqueta a gust, bueno, a gust del comensal. Exacte, dir, aquí sempre ho diem, que cadascú després es pot personalitzar els nostres plats, sí, però la recomanació del nostre xef avui és pastanaga i carbassó. I a part una miqueta de farineta, una miqueta, no? Per, bueno, també és opcional per enfarinar el bacallà una mica o no. És una miqueta opcional, a mi m'agrada el crec que farà farina amb el bacallà. L'Oriol, abans de venir cap aquí, m'ha enviat un WhatsApp i m'ha dit: Laura, necessito que em comptis els ingredients. I com no, Oriol, saps on hem anat? No? Hem anat a aquest Condis Live de Coll Favà. Vols veure com hem comprat els ingredients? És un clàssic ja d'aquest programa. Sí, vols veure? Som-hi. Doncs endavant. El teu Condis Live de Sant Cugat t'ofereix aquest espai. L'Oriol de Cap a Casa m'ha encarregat d'anar a comprar els ingredients pel programa d'avui, és a dir, per fer un bacallà amb taronja i gingebre. Per aquest motiu, nosaltres, com sempre, estem aquí, en el Condis Live de Coll Favà. Hola, Marta. Hola, Laura. Mira, vinc a buscar un bacallà de salat. Molt bé. Si em pots posar un parell de lloms? Sí? Sí, un parell de lloms? Sí. Mira, aquests són molt macos. Perfecte. Molt bé, Laura, que vagi bé. Bones gràcies, festes. Marta, com sempre. Gràcies. Gràcies, igualment. Per la salsa agafarem taronja. I agafarem també gingebre. El bacallà anirà acompanyat d'algunes verdures, com per exemple carbassó. I juntament amb el carbassó agafarem pastanaga. I com no, farina. Doncs jo ja tinc tots els ingredients per avui, així que me'n vaig corrents cap al nostre plató, em rento les mans i comencem! Com sempre, ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, a tocar del Pirulí de Coll Favà. Doncs ja hem tornat del Condis Live de Coll Favà, ara sí arriba el moment de la veritat i l'Oriol començarà ja a fer-nos aquest plat d'avui. Per on comencem? Mira, ara començarem per, bueno, quan agafarem les verduretes, vale, que anteriorment les hem tallat, vale, però, bueno, per agilitzar una miqueta la feina, ja tenim l'aigua bullent, vale, i bueno, començarem per bullir la verdura, que és el que més podríem dir que més triga, i així doncs, ens anem avançant. Sí. Doncs vale. Endavant, Oriol, tu mateix, com ha dit molt bé l'Oriol, l'aigua ja està bullint, aquí som previsors en aquesta cuina, ja coneixem ben bé com funciona. Sí, no i tant. I és important. Vale. Sobretot hem de vigilar doncs, amb els temps de les coccions, vale? La pastanaga sempre triga molt més que el carbassó. Vale? El carbassó podríem saltar d'escaldar-lo o no, depèn una miqueta també com d'això, si no, perquè després, per donar-li una miqueta més de justícia del plat i tal, doncs passarem a marcar-les una miqueta les verdures, vale? Vull dir, això no, sempre tindran un color diferent. Vale? O sigui que bueno, tenim això, deixem això anar fent. Perfecte, vale? Deixem la pastanaga. Exacte, va cuinant. D'aquí una estona posarem el carbassó. Exacte, sempre posem-li una miqueta de sal, perquè això ens ajuda doncs, a agrair el gust a les verdures. Genial. Vale? I bueno, procedim a casa a fer la salsa, sí, vale? Així ens reservarem el suc de taronja per quan el tinguem que necessitar. Exacte, perquè recordeu que aquest bacallà no serà un bacallà sense res, sinó que serà un bacallà amb una salsa de taronja, a més amb una vitamina C, que també ens va, en l'organisme, ens ajuda moltíssim. I potser per aquestes dates quan és necessària. Quan fa fred sempre aguantem una mica més. Exacte. Tot i així t'he de dir que l'estiu també crec que va molt bé, la vitamina C. Sí, vull dir que jo crec que és tot l'any. Sí, és tot l'any. Però l'estiu també la tenim una miqueta ja pel sol, no? Sí. O sigui, ja ens ve una miqueta més administrada directament per la natura, diguéssim. Exacte. No? Ara l'hem de fer una mica, l'hem d'administrar nosaltres una mica més. Perfecte, anem a fer aquest suc de taronja. Vale, sí, començarem per fer el suc. També m'ha de mirar molt fàcil.
Oriol, tu aquest plat el podem trobar cap a casa? És un plat que tu fas normalment? Aquest plat el fem a cap a casa, sí. Sí, aquest plat el fem a cap a casa. Bueno, fem diferent, tenim diferents varietats de bacallà, però una d'elles és aquesta. Bueno, també el podeu agafar cap a casa, el podeu trobar amb samfaina, el podeu trobar també, que bueno, és un plat que també la gent agrada molt, que el trobem amb mussolina de gratinadet. Uh-huh. Vale, és una mussolina de gratinadet i al forn. Ah, molt bo, la veritat. Vale, doncs un cop tenim el suc de taronja ja podríem passar doncs, a fregir el bacallà. Vale? Doncs vinga. Començarem per encendre el foc. Com et coneixes ja la cuina del nostre programa, eh? Bueno, no és la primera vegada que vinc, no? Per això, si vulguis o no, ja comences a conèixer, a desenvolupar bé. Ben fet, això és casa teva, ja ho saps, Oriol. Això és casa teva, només faltaria. Vale, doncs mira, aleshores ara ja procediríem a fregir el bacallà. Perfecte. Vale, que posem a escalfar l'oli. Vale, ja tenim també la verdureta que l'anem controlant a temps de cocció. Vale, el bacallà sobretot, com l'hem de demanar a la peixateria? De salat, eh? Vale, si ja pogués ser de salat. Si no el trobéssim de salat, bueno, doncs com antigament es feia, vull dir, es comprava el llom sencer, es tallava i es posava amb aigua, vull dir, 24-48 hores abans, i ja ho tindríem solucionat. Perfecte. Vale, però bueno, ara tenim la sort que ho podem comprar, ens fan la feina, no? Ens fan la feina. Que ens ajuda sempre moltíssim. Exacte. Vale, doncs agafaríem el bacallà, vale? Com he dit anteriorment, és un bacallà de salat, vale? O sigui, li posaríem un palet de sal, vale? més que res per potenciar una mica el gust del bacallà. Vale, i res, ara ja començaríem doncs, a fregir el bacallà. Abans m'has comentat que també aquesta opció és opcional, no? Com la majoria de coses en el plat. Sí, exacte. És un plat que pots treballar-lo molt doncs, a la teva manera. Jo el vaig decidir fer d'aquesta manera i tal, però bueno, si per exemple em dius Oriol, ostres, per mi estic menjant més sa, estic menjant més saludable, no vull pas fregir el bacallà, doncs no el fregeixes, vull dir, el fas així tal qual i fora. Perfecte. Vale? Sempre la meva recomanació és fregir primer la pell, sí. Vale? Sempre posem-lo amb la pell cap a baix, vale? Perquè això, pensem que el bacallà és un peix que té aigua, vale? Bueno, com qualsevol peix i tal, vale? Li serà molta aigua. Si fregim primer la pell, sempre ens quedarà aquest cruixent. És a dir, vale? Que sempre començar per la pell, Per la pell, sí. Normalment... S'hauríem de ficar com un, saps allò que es diu en anglès, tips, o consells que traduiríem sí, en català. Exacte, m'entens? Consells del chef. Sí, sempre és bo començar per la pell, per això mateix que et dic, perquè tens la, bueno, la aconsegueixes el cruixent de la pell. Si el poséssim al costat, deixarien a l'aigüeta, vale? Que aquesta aigüeta també serveix pel típic bacallà al pil-pil. Sí. Vull dir, es fa foc lent i et va deixant aquesta aigüeta. Doncs això ens perjudicaria una mica la cruixentor d'aquesta pell. Perfecte, llavors vale, bueno, fregim el bacallà, recordem que tenim les pastanagues bullint, sí. S'està fregint el bacallà, exacte. Hem fet ja aquest suc de taronja, exacte. Ostres Oriol, jo crec que això ja quasi... Bueno, això ja està agafant el seu color. Jo crec que ja sembla l'equador del plat. Sí, podríem dir que sí. Podríem dir que sí. Ara, com ja tenim la pastanaga i tampoc hem tallat així petit, ja veuríem, a veure, més o menys ja estaria feta, vale? Podríem afegir-li el carbassó. Doncs vinga. La cocció del carbassó és molt menys llarga o diguéssim que triga molt menys a fer-se. Perfecte. Vale? Bueno, posaríem... Aquí. Vale, perfecte. Vale, ja tindríem el bacallà, vale? Aleshores agafaríem... Vale. Potser encara li falta un palet. Pugem una mica la al foc. La pell encara no... La pell encara no ha agafat el seu color, el color torradet. Vale, bueno, aniríem fent això. Quins plats, per això, a part d'aquest bacallà, podem trobar també? Bueno, a cap a casa podeu trobar, per exemple, que fem un fricandó. Vale, fem uns calamars farcits. Que si no recordo malament, Laura, l'última vegada que vaig estar aquí vam fer els calamars. Que estan molt bons tots, s'ha de dir. Sí, bueno, també podeu trobar un pollast, també podeu trobar el típic pollast a l'as, no? Després, bueno, també tenim una lasanya, que la fem És cuina tradicional, no? De tota la vida, de la que feien els nostres avis, nostres àvies. Exacte. Ara, en el 2018, quasi ja 2019, també, no? Sí. Sí, és la cuina tradicional, a veure, tot ho fem a casa, vale? Tot intentem fer-ho a casa, perquè bueno, és una,
bueno, és el nostre lema, no? Vull dir, tornar a recuperar una mica aquesta cuina antiga o aquesta manera de fer, no? No tan, com et diria, no tan, com una paraula utilitzaria, prefabricat, no? Sí. O sigui, tot més elaborat. Més casolà, vale? Exacte. Fet des d'una cuina amb carinyo, amb amor, exacte, no? Exacte, sí, no. Sí, i tant. Doncs mira, digue'm. Està ja el bacallà? Això ja pràcticament ho tindríem, sí. Doncs vinga, tenim, vale, ja ganes de tastar-ho. Ho agafaríem, vale? I el bacallà el posaríem al plat. Vale? Com veus, el color, veus com t'he indicat abans, el color de la pell, sí, agafat el color torradet, vale? I com veus, bueno, té el torradet. Vale, mira, deixem el que es faci bé de dins. Primer anem a escórrer les verdures. Les verdures. Et trec el... Aquí. Vale, bé, passaríem cap aquí, els trauríem l'aigua. Vale. Bueno, tornant a veure el que dèiem abans de, bueno, dels consells, no? Sí. Recomanaria, o també seria una bona solució, una bona això, fer posar la verdura, quan la treus d'aquí dins, amb gel, amb aigua i gel. És a dir, nosaltres escorrem la verdura, sí, i un cop llavors la posem amb aigua amb gel, no? Exacte, la posaríem amb aigua i gel perquè la verdura no perdria el seu color. Al contrari, ressaltaríem una miqueta el color, tant el verd del carbassó com el taronja de la pastanaga. Mira, doncs un altre consell que ens ha donat l'Oriol. Vale, aprofitaríem també a tallar la cocció i també doncs faríem això de mantenir el color. Vale, doncs bueno, mira, com veus el bacallà ja el tenim. Vale, veus el color com ha quedat. Amb un color així molt dauradet que té molt bona pinta. Exacte, vale. I aleshores, doncs mira, t'he agafat més d'un foc, aprofitaré els dos focs. Vale. En aquí aprofitant el mateix oli del bacallà, sí, vale, que per això he fregit primer el bacallà, vale, uh-huh, he reservat el suc de taronja, tindríem, doncs bueno, faríem la salsa, com si diguéssim. Mira, permeta'm, Laura. Sí. I aquí, i en aquesta altra paella faríem, bueno, com he dit, marcar una miqueta les verdures. Per tant, ara, vale, anem a fer, color. Per una part, en aquesta paella farem la salsa. Exacte. I en aquesta altra paella el que farem serà marcar, eh? Exacte. Perquè ara anem a fer salsa, atenció. Ara anem a fer la salsa, vale? Doncs agafaríem, tiraríem el suc de taronja. Uh-huh. Vale? Com veus, també té el greix o té la gelatina, no, del bacallà, que també ens ajudarà, sí, també ens ajuda a anar lligant. Uh-huh. Vale? I res, doncs ara ja aniríem fent la salsa. Amb aquesta salsa, com hem dit abans, vale, tenim una miqueta de sucre. D'acord. Vale, que això ens ajudarà també a matar l'acidesa de la taronja. Uh-huh. Vale, i a lligar la salsa. Perfecte, doncs ara deixem... Ara això ho deixaríem reservat. Deixem ho deixaríem de així, anar, doncs que vagi fent xup-xup. Doncs deixem la salsa i anem a cap a les verdures? Exacte, i anem a fer les doncs verdures. Doncs anem a fer les verdures. Bé, permetem, Laura, em poso cap aquí. Sí. Vale, mira, doncs agafaríem la verdura, ja tenim l'oli que s'està escalfant. Vale, procediríem a marcar les verdures. Molt bé. Per què marquem les verdures en aquest cas, Oriol? Bueno, per donar-li color, per fer el plat una miqueta més, bueno, més divertit, més, perquè no sigui tot tan color, tan apagat. Perfecte. És senzillet per això marcar. Sí, no, és molt senzillet, és posar-ho i donar-los-hi volta i fora. Una volta i fora. Bueno, no té pas cap secret. No té cap més secret, eh? No, en absolut. Avui hem vingut a fer un plat molt senzill, ara, vull dir, un plat que pot fer tothom a casa. Això és una mica també l'objectiu del nostre programa, com molt bé saps, que és la gent que ens estigui veient, tots els espectadors i espectadores, després des de casa, intentin fer aquests plats, també, exacte, que ens expliquin després com els hi ha anat. I qualsevol dubte, qualsevol consell que necessitin, ja saben, poden trobar l'Oriol i ell ens explicarà perfectament com acabar de fer el plat perquè els surti quasi perfecte, sí, eh? Perquè perfecte li surt a l'Oriol. No, bueno, perfecte no en surt ningú, això cada un, perfecte en surt a tots. A la nostra manera, i tant que sí. La cuina és la perfecció que cadascú li vol donar, vull dir, això no és... A tots ens surt bé els plats. Com hem dit, sempre la cuina és carinyo, i tant. I si ho fas amb carinyo, el plat surt perfecte. Vale, doncs mira, ja tenim, per exemple, la salseta bullint, vale, li posaríem una miqueta de sucre. Uh-huh. Vale, bueno, remenaríem i deixaríem doncs, que el sucre fes el seu efecte. Perfecte, el deixem, vale, bullir. Deixem reduir, mira, passaríem sí, ja a treure les verdures. Vale? Bueno, com veus el coloret de les verdures ja ha canviat una miqueta, ja té aquest daurat, sí, ja té aquest daurat doncs, que sembla una miqueta més... Vale? I posaríem, bueno, a veure, jo muntaré el plat així, però cadascú pot posar una miqueta també la verdura com vulgui.
Vull dir, no és ninguna obligació muntar-ho així. Creativitat al poder, eh? Sempre? Vale. Vale, doncs ho posaríem així. Clar, a veure si té el color torradet, que tampoc no és el típic blanc, blanc, blanc. Vull dir, no sé, és un... Bueno, li hem donat un color diferent. Aquí el tenim. Aquí tenim el plat. Falta la salsa, oi que faltaria sí? Faltaria la salsa, exacte. És a dir, que ja estem a punt de... Mira, el traslladarem cap sí, aquí, si mira, no t'importa, perquè tant. Així es podrà mira. Veure millor. Perfecte, mira, doncs anem aquí. Ja fa oloreta, també, el bacallà, les verduretes... Ara estem vale, desitjant doncs ara, ja provar la salsa, Ara la salsa ja hauríem d'esperar que la salsa es reduís. Més o menys, com podem saber que la salsa està... Bueno, veurem que se'ns va lligant. Perfecte. Volem que per ella mateixa se'ns va lligant. Si veiem, per exemple, que no se'ns lliga, doncs posaríem una miqueta més de sucre, vale? Que això també farà el seu efecte de, bueno, de... Quan el sucre es va desfent, és com caramelitzar la salsa. Vale? Diríem com si féssim caramel a casa, que fas el caramel que li poses sucre allà i que va agafar el coloret, doncs més o menys seria el mateix procés. Doncs nosaltres ens quedem observant aquesta salsa de taronja, mentrestant... Em vas explicar una mica més trucs, perquè m'ha agradat molt això dels trucs, perquè així també es puc aplicar tant aquí en el programa com a casa meva. Bueno, home, trucs avui pràcticament ja te'ls he dit tot, Laura, no en tinc cap més avui de truc. Pues si vols, mira, anem a fer una pausa, deixem la salsa aquí que vagi abans de fer, anem a veure una aigüeta. Vale, perfecte, sí? Molt I, bé. I a veure si et trobo algun truquet més que m'han agradat, tots aquests trucs. Molt així que bé. Fins ara. Doncs la salsa ja està feta, com molt bé em deia l'Oriol, mireu, sí. És com un caramel, oi que sí, es nota, vull dir, com podeu veure la textura és totalment diferent a quan hem començat, per tant... Exacte, sí, vull dir, ja ho veus que no, ja és diferent, vull dir, veus que es va movent-se, ja no és tan líquida com era abans, més bona consistència. Doncs ara ja passaríem, doncs, com t'he comentat abans, donar-li una miqueta aquest toc asiàtic, donar-li aquest toc una miqueta de festa, no? I passaríem a posar el gingebre. Vale. Agafaríem el d'aixons i s'hi enregaríem una miqueta a sobre. Genial. Vale. Aquí. És per donar una mica de toc exòtic, exacte. No? Una mica diferent. Vale. Bueno, agafaríem i posaríem una miqueta a dins. Vale. Tampoc no fa falta que em posis molt, vale, perquè és un... Bueno, és un... Espera, agafarem amb el vostre permís, agafarem una cullera. I tant, que sí. Vale, de seguida dona el gust, de seguida és una de xonsis i ja està, vale? Se sonaria una miqueta i ja el tindríem. Veus ara, vull dir, com queda la salsa, que queda espesseta i tal, doncs ja ho tindríem. I ara ja l'últim pas seria, doncs, passar salsa al plat. Doncs, sí? Som-hi? Acabem el plat? Doncs vinga. Vale, bueno, ja agafaríem, vale? I ja salsejaríem, doncs, el que és el bacallà. Perfecte. Vale, ja ho tindríem. Doncs ja ho tindríem. I aquest, mira, no? Doncs aquest seria aquest el plat. Presenta'ns-el, Oriol, presenta'ns el plat. Bueno, doncs aquest seria el bacallà amb la salsa de taronja, vale? i el gingebre. I abans d'anar-lo a tastar, recordem els ingredients? Vinga, recordem els ingredients. Mira, era l'ingredient principal, que era el bacallà. Després tindríem per fer la salsa, la taronja i el sucre per lligar-la i el gingebre. I la guarnició, doncs, bueno, que jo en aquest plat avui he decidit portar pastanaga i carbassó, vale? Una miqueta de farina per enfarinar el bacallà, sal i pebre, i això seria tot. Un plat que, com hem dit, podeu fer a casa vostra, i si no, on podeu trobar l'Oriol? On no et podem trobar? Bueno, doncs em podeu trobar a cap a casa, a Sant Cugat del Vallès, al carrer Batarmangol, 1824. Perfecte. I per qualsevol dubte, o si voleu directament comprar-lo a ell, doncs ja sabeu on podeu trobar-lo. Ara sí! Ens traiem la bata, no sé si te la vols treure... No, bueno, estic bé. Sí? Sí, estic pues bé. Doncs anem a tastar-lo? Molt bé, som-hi. Doncs vinga, anem. Ara sí, ja estem en aquesta terrassa de l'Ateneu Sant Cugatenc, amb molt bona companyia, amb l'Oriol i també amb aquest esplèndid plat que ens ha fet avui, aquest bacallà amb aquesta salsa de taronja amb verduretes i també amb una mica de gingebre, que sempre va molt bé. Per tant, Oriol, jo ja tinc ganes de degustar-lo. Procedim? Procedim. Sí? Molt doncs bé. Mira, com
com m'indicaries tu que hauríem, com seria aquesta degustació? Per on començaríem? Barregem, no barregem? Podríem barrejar, sí. Com està tallat aquesta, està tallat així, doncs bueno, podries agafar un tot de bacallà, posar-li una verdura de sobre i provar-ho tot junt. Jo saps que tinc moltes ganes de provar? Digue'm. La verdura. Molt bé. Em deixes? Sí? Endavant, i tant. Comencem? Tu neixes a mi? Vinga. Doncs vinga, agafarem aquesta verdura. Després anirem cap al bacallà, però sempre començarem per la verdureta amb aquesta salsa que té tan bona pinta. Fem un xin-xin per l'Oriol i per cuina de prop. Així que moltes gràcies i fins la propera. A vosaltres. La salsa està molt bona. Gràcies, Laura. Jo teniu fred, potser, no? Una mica. Es nota? Perquè estem així, no? Espera, que no em boten, que me linxen, com em soni, me linxen, jo no. Clar, no, jo no estic acostumat. Jo lo primer que he fet. Ara, jo no, muy. Vale, jo sí, ja està, vamos.